Què tal estan? Benvinguts una setmana més al programa de l'entrevista del grup Radio Gandia, de Radio Gandia Seri de Telesafor. Seguim repassant l'actualitat dels nostres municipis, els pobles més xicotets de la comarca de la Safort. Us centrem la nostra atenció en la localitat de Rotobà. Volem parlar d'aquestes inversions que tenen del passat, del present i del futur que li queda a la localitat. I ho fem en el seu alcalde, Jordi Puig. Benvingut. Moltes gràcies. Bon dia. Volem parlar de totes les inversions i tots els projectes que porteu en marxa, però crec que Comencé parlant per una qüestió política, al final eh? ha marcat una miqueta la legislatura. Compromís arribava al govern després de molts anys d'un govern local del Partit Popular. Era una alegria, però s'ha quedat per el camí un poc eh, trastocat, diríem, perquè s'ha quedat el eh, compromís, s'ha quedat en minoria, després de la eixida de dos regidors, que el grup de no escrits, en dos regidors, tres regidors per a compromís, dos per als no escrits i quatre per al Partit Popular. Com esteu superant això? Perquè són moltes traves el tirar endavant projectes en una minoria. Bé, la veritat és que ha sigut una legislatura molt complicada en molts sentits, tenint en compte que, que també hem viscut el Covid, que crec que això és el, el realment greu. Crec que el canvi va ser històric i ha sigut històric i, i crec que estem fent tot el que està a la nostra mà per a, per a continuar, perquè es veja aquest canvi i crec que s'està veient. Eh, ha sigut, com dius, eh, complicada també per, per la crisi que ha tingut compromís, però eh, jo crec que eh, aquestes crisis que, que es, es poden donar s'han d'afrontar amb, amb el, els valors que tu tens i, i un dels valors que teníem nosaltres i pels que vam entrar en política era per l'aposta pel respecte a la gent, a les persones, eh, en un moment determinat aquestes premisses no, no, es van complir i per damunt dels regidors i per damunt del govern estan les persones i sempre hem de treballar des del respecte. Per això esta, esta crisi es va solucionar d'esta des, manera i, eh, i teníem clar que havíem de continuar amb més sacrifici personal, amb més temps, amb més dedicació, però crec que es pot comprovar que el canvi ha continuat a pesar que la gent que estem en el govern hem hagut de, de fer front a, a molts impediments, a molts bloquejos, a moltes ganes de, de fer mal, de frenar, eh, però a pesar d'això estem així <laughs> I, i hem de ser conscients que la gent va apostar per un projecte i, i la nostra obligació era dur-lo endavant perquè podem fer-ho. I és una de les coses que, a pesar de totes les dificultats, el genera més il·lusió, que estem duent a terme aquest projecte de canvi en el poble que feia molts anys que estàvem desitjant. Mm, parlàvem de dificultats molt de consens i molt de diàleg també heu tingut que portar, que negociar perquè els pressupostos, per exemple, han de que n'hi diverses voltes a la sessió plenària per a poder ser aprovats, igual com fa escassos dies els estatuts de la mancomunitat, algo tan important per a, per l'ens comarcal i han tingut que ser de moltes negociacions per a aquells que eren davant. Exacte, i això també té molt, diu molt de com fa la política cadascú. Nosaltres estem duent a terme, estem duent al plenari eh, qüestions que són molt positives per al poble, que estan transformant-lo, adherir-se sense, sense, anar més lluny aquesta mateixa setmana passada al gabinet psicopedagògic de la Mancomunitat i duem dos anys de, de bloqueig que els companys, els regidors, el, els transfoguers i, el, i el Partit Popular han bloquejat. No hi ha excusa per a bloquejar un servei com aquest que està dirigit a les persones, als a, a xiquets de l'escoleta, a la gent més gran, a les famílies, a la joventut. Què s'ha de negociar per a poder oferir a la gent un servei com el psicòleg o els estatuts de la Mancomunitat on estem tots, on funcionem de manera consensuada. Què hem de negociar? Si és que aquests serveis no es poden utilitzar com cap moneda de canvi. No és cap moneda de canvi. S'ha de aprovar perquè són serveis bons per al poble i estem ací per a treballar per al poble. Per tant, hi ha dues maneres molt clares de, de fer política. El bloqueig i intentar tombar tot perquè creuen que poden treure rèdit polític d'impedir que es faci res i, per tant, cadascú amb els fets es retrata i hi ha una altra manera que és aportant coses positives per al municipi, que és el que està fent compromís amb dificultats, amb totes les dificultats que li estan plantejant, però ho estem aconseguint i estem fent-ho. I és, això és impepinable. Cadascú es retrata amb els seus fets i pels fets ens hem de presentar. A pesar de totes aquestes dificultats que, que ha patit aquests últims anys, ja no polítiques, sinó aquesta pandèmia que, Correcte. que ha fet molt de mal també als municipis xocotets, vostè ja l'Assemblea l'ha triat com a candidat a l'alcaldia per, eh, per compromís, per a, les per a les eleccions municipals del mes de maig. Té il·lusió per continuar aquest projecte? Tinc molta il·lusió, tinc molta il·lusió i, sincerament, eh, eh, tinc il·lusió perquè continuo creient aquest canvi perquè hem assentat el canvi a, a Rotova, hem treballat molt en la planificació, hem encetat inversions que estan veient-se i que es concretaran les properes legislatures i, per tant, necessiten d'una continuïtat i, sobretot, si em permet... Eh, que, que parle ja en, en clau interna, em fa il·lusió per l'equip que tinc i, i perquè hagin confiat de nou en mi per a poder encapçalar aquest projecte. Això també... Treball en equip. Eh, és un goig. Parlem d'aquestes inversions que ha dit continuar les que queden. Fa un mes, eh, sessió plenària s'aprovava que l'Ajuntament de Rotova assumir les competències per al pla edificant per aportar un, un milió i mig d'euros d'inversió per aportar endavant aquesta obra per, a, per al col·legi, per al la CR Alfa i Rotova. Important també que aquesta ampliació del pla edificant arribi a pobles com, com Rotova. És imprescindible. El que ha fet Conselleria també és crec, eh, intentar eh, crear de la necessitat fer virtut. Per tant, ha, ha aportat als municipis que tenim necessitat d'accelerar aquests processos de renovació de, dels col·legis els mitjans per a poder-ho fer. En el cas de Rotova, eh, este, el, edificant venia, el, la sol·licitud d'edificant venia de la legislatura passada, quan entrem nosaltres ens el trobem que, estava, que, que portava un any, més d'un any, la, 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 tramitació parada i ens posem en marxa per a aconseguir una reforma i una ampliació realment eh, necessària i eh, d'aquella tramitació eh, mínima aconseguim un, pro, un projecte de, de nou col·legi d'un milió i mig d'euros i a més ho fem aprofitant, eh, capgirant l, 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 la situació dolenta que tenim urbanísticament perquè hem aconseguit, li, li, li plantejo l'estampa que teníem, eh, tenim una escoleta amb un terreny privat que, que és un puf urbanístic que, que hem, hem d'arreglar al costat de, de, de l'escola amb necessitats i el que hem fet és revertir-ho, fer del, del, del urbanístic a la solució i hem, hem fet un moviment per a, per a plantejar un projecte que il·lusione, un projecte que siga per, a, per als xiquets i xiquetes del municipi. Hem fet un projecte que també he de dir-ho eh, ha estat dissenyat eh, fonamentalment pel, pel centre. Nosaltres som més eh, ferramentes que hem comunicat administració i centre. Jo ahir sí que m'agradaria destacar el, el paper del, de l'equip directiu del, de, de de Ròtova, que han treballat moltíssim fent propostes i fent esmenes, fent correccions a mesura que Conselleria anava anava eh, avançant la tramitació i els dono les gràcies a l'AMBA, a l'equip directiu i a tota la gent que ha posat Chicotechs Granits d'Arena per a fer realitat aquest projecte. Ens fa moltíssima il·lusió, crec que és un és una inversió com no s'ha vist mai en el municipi de Rotova i estem molt contents que hagi arribat. Al final, l'equip directiu són les persones que millor saben les necessitats d'aquesta escola. Clar. Parlem d'una escola importantíssima per evitar tot allò que parlem ara de polítiques de despoblació. És important una escola com a eix fonamental de, de que un poble estiga viu. Jo crec que no, no, solament és important, és imprescindible. És el centre d'un poble. Tant pel que fa al a, a, a la necessitat de, de poder assentar població com per a que el mateix municipi tinga, tinga futur. I en aquest sentit eh, crec que totes les accions han d'anar encaminades a que eh, en, el, en el col·legi hi hagi eh, xiquets es puguen donar classes en condicions, però també des del des de el, el govern que puguen tindre recursos per a poder dur a terme les classes. Per tant, fins i tot els recursos que, culturals i, patrimonials que tenim al municipi, este govern té clar que prioritàriament van destinats a el, els xiquets i xiquetes del centre. Encara que siga alterar el, els discursos que tradicionalment fem els polítics quan parlem de patrimoni, quan parlem d'infraestructures que sempre diem és que això ens portarà turisme, això ens portarà gent, crec que eh, hem de capgirar el, les, les prioritats. Els recursos culturals i patrimonials, primer, per als xiquets i xiquetes del municipi que facin seu el, el, el projecte de municipi, que facin seu el patrimoni, el medi ambient, etc. I com que això ja, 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 ho fem nostre, ho podem oferir a la gent. Però primer, evidentment, el, el projecte de poble. Mm. El futur passa per, per aixos xiquets. Per aixos, xiquets. aixos recursos, que important és per a pobles menuts com Rotova, eixa inversions, ajudes, subvencions d'administracions superiors, Generalitat, conselleries, eh, govern central, mancomunitat, sense aquestes ajudes seria impossible que els ajuntaments poguessin fer aquestes coses perquè els pressupostos són tan menuts i tan ajustats que es necessiten inversions però no hi ha quantia suficient per a, per a tirant en cap davant projectes d'aquest tipus. Sí, això ho parlàvem fa, fa una estona, però és, és real que els, els, la ciutadania dels pobles menuts també són ciutadania en drets i, per tant, aquestes eh, inversions venen donades per governs que recapten impostos que paguem també nosaltres. Vull dir, eh, hem d'estar molt, molt agraïts, però, però som ciutadania amb dret. I dit, dit això, eh, entenc el, el que vols dir, i és cert, el, els recursos propis que recaptem els municipis no són suficients per a poder dur a terme moltes infraestructures com les que hem dut esta legislatura. Eh, nosaltres hem apostat per treballar en la captació d'aixòs recursos, més de 700.000 euros en, en, en diferents inversions des de la Diputació de València, en estalvi d'aigua, més de 300.000 euros, plaques solars, el, eh, inversions en el poliesportiu, més de 250.000 euros, l'edificant que, que hem comentat ara, un milió i mig, eh, solament en, en el polígon hem invertit al voltant de 500.000 euros en aquesta legislatura, crec que és la inversió més gran que s'ha fet des que es va obrir el el polígon industrial i i i el i el cine Cervantes que és un dels projectes que també ens fa més il·lusió poder poder restaurar evidentment sense aquestes inversions Rotova no podria fer, fer fer tot això, però nosaltres hem de fer la nostra feina que és treballar per a captar aquests recursos obrir eh, capítols d'inversions. Quan vam entrar al govern no hi havia capítols d'inversions en, el, en el pressupost i a pesar del deute que, que tenim, que hem estat pagant una cinquena part del, del pressupost, més de 200.000 euros a l'any en, en deute eh, heretat, vam apostar per tindre capítols d'inversions amb aportació pròpia, vam apostar per adherir-nos al gabinet, al, al, al servei de desenvolupament local de la Mancomunitat, i això és una despesa que assumeix el municipi, però és una inversió i crec que és una de les millors inversions que, que hem fet perquè després eixes mans t'ajuden a aconseguir més, més recursos i, per tant, ha estat tot un encert adherir-se a, a serveis com de la Mancomunitat. Mm, sobretot també en serveis socials, és que presta la Mancomunitat perquè com? no recordem que no n'hi ha... Parlem del gabinet psicopedagògic, és que no hi ha això recursos als pobles xicotets, tot això heu facilitat la mancomunitat, per això és la importància d'estar vinculats i no estar fora d'aquest ens comarcal. Exacte. Primer perquè ens creiem molt la comarca, però després en qüestions molt, molt, molt concretes com les que comentaves, el gabinet psicopedagògic, poder atendre, poder derivar en primera instància a, a xiquets, a persones que, que tenen qualsevol problemàtica, el, el servei d'arxiu, un, un municipi eh un un ajuntament treballa bé amb transparència amb amb eficiència, si té un bon, un bon arxiu i així tenim un servei que està que està prestand eix el, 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 el servei a, a tots els municipis, el servei d'ADL i tota la quantitat de serveis que jo crec que hem de valorar moltíssim que puguem comptar amb amb un equip de professionals que treballa de manera coordinada al llarg de la comarca. Mm, Ha citat algunes de les inversions, una d'elles ha sigut la inversió en fotovoltaiques. Eh, Rotova ja té quatre, crec que són quatre edificis municipals, que són d'autoconsum. Pensen vostè també allò que està ara tan de moda de la comunitat energètica intentar tirar endavant una per la localitat? Sí, jo crec que caminem cap a la comunitat energètica local és importantíssim eh, trobar vies d'autoabastiment, sobretot de cara a a el, eliminar eh emissions de de CO2, però també per a, a per a ser més autònoms i a, intentar abaratir el rebut de la llum de de del veïnat. Sumar al veïnat a, a aquests passos que està fent l'ajuntament, perquè la ajuda del, del canvi climàtic no es pot limitar a les accions que fa el propi ajuntament, perquè quan quan traus el, els estudis d'emissions de, de CO2 o de despesa en, en, en electricitat, veus que l'Ajuntament té una xicotiu aparta en relació al, a la gran despesa que és privada i, i, i de les llars. I, per tant, també en les problemàtiques hem d'afrontar les problemàtiques que, que, que té la gent. Has comentat que tenim quatre, quatre edificis ja en autoconsum. Pràcticament totes les infraestructures municipals al final d'aquesta legislatura eh, estaran abastides per plaques solars i, per tant, hi haurà una reducció considerable de, de despesa pública, hi haurà una, una reducció considerable de... Eh, d'emissions de, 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 de CO2 en, en l'escoleta, en la nau polivalent, en el, en el centre mèdic, en l'Ajuntament. Ara també ens han concedit eh, dos, dos noves subvencions per a l'escola de música i per al poliesportiu. I eh, i l'ajuntament ja té un estudi de, eh, de capacitat eh, fotovoltaica del municipi de tallar per persones per de manera que això esta ferramenta ens permetrà posar-la al servei de, de la gent com, amb el que comentaves de la comunitat energètica local. Hem de, hem de ser capaços de produir el màxim d'energia possible i de manera compartida i això ha d'anar destinat també a a que la gent no pague, no pague tant per un dret que té de, de poder tindre accés a, a l'energia. Mm, que tinguem beneficis, que sigui sí, per a tots i que si sí, els edificis municipals tenen, aquest consum tenen excedent, que puga ser per a, per a tots. Correcte. Exacte. Al final és un recurs bàsic. Parlava també d'aquesta inversió en el, en el polígon Les Masses eh, 6000 euros, crec que he dit, tot gràcies també a les ajudes que, que venen de l'IBAC tots els anys per a, per a projectes. Què necessita més? Per... El canvi ha sigut molt gran, el Ponyol, però què necessita més per a, per a atraure que vinguin empreses a instal·lar-se allí? Bé, jo crec que una de les coses que, que necessitava eh, localitzar-lo en, en, el mapa industrial València es va fer a proposta de compromís ja, ja quan estava en, en la inversió, en en la en la oposició eh en en segon lloc és importantíssim com has dit aquestes inversions molt concretes tant de, en en seguretat com en moder, com en modernització de gestió de de residus en en localització de, de, de les empreses en millorar l'entorn. Nosaltres ara treballem també en la millora del, dels accessos eh, amb, conjuntament amb, amb la Generalitat. Tant els accessos del polígon com, com, com del, del municipi, jo crec que és flagrant conforme eh, s'havia quedat en eliminar l'impacte paisatgístic d'aquest polígon i fem totes aquestes millores per a que puguen a arribar més, em més empreses i que puguen donar treball fonamentalment a, a, la, a la, a la gent del, del poble, però que també eh, el faça eh, siga un pol eco, eco, econòmic important per a que puga atraure a, a, a més població. Eh, jo crec que no, no hi ha una fórmula segura sí, sí. A, quan, quan fem les inversions, però eh, el que estem fent és de la mà, per exemple, de l'Associació d'Empresaris em, jo, de personalment, polígon. estic molt content que, que cada vegada són, són més actius, que realitzen eh, formacions en el polígon. Ara obrirem un espai de, de formació i de treball també amb ells a la nau polivalent. I crec que aquest treball conjunt s'ha d'anar veient en el, en el municipi i ens ha de fer que la gent es quede a Ròtova i que vulgui vindre a, a Ròtova i que puga treballar des del, des del municipi. Al final és tot porta, genera economia, genera treball, la gent va viure, és tot és, és connexió, per això n'hi ha, ha, que cuidar-ho. Parlava també de... Rotova és un dels municipis que té planta de transferències de residus sòlids urbans. No n'hi ha hagut cap problema, ho dic perquè i quan s'ha plantejat moltes vegades que la Safor tinga un altre, un altre municipi de la Safor tinga una planta perquè no dona per abastir, per a recollir tots els residus de la comarca, en Rotova no hi ha hagut mai cap problema, no n'hi ha queixes de veïns, però allò de que tots els pobles puguen ser més reticents, eh, n'hi ha que convèncer no? de, que, de que no n'hi ha cap problema i que es pot tindre una planta de transferències. O sigui, jo vaig a ser-li molt, molt sincer, sí. encara que siga políticament incorrecte, perquè Eh, perquè crec que cal, cal ser-ho tant si estàs en l'oposició com, com si estàs en, en el govern. La manera que es va portar la planta de transferència no va ser la, la més adequada, es va portar amb total opacitat. La localització no és la més adequada, està massa pegada al, al municipi. Eh, nosaltres hem treballat per a, per a que les queixes que les hi ha agudes, com ho ha preguntat, he de ser total, sí. totalment sincer, per a que les queixes que les hi ha agudes... Eh, poder afrontar-les i i minimitzar-les, hem instalat fins i tot sensors dolors eh per a poder fer seguiment, hem fet, eh, comissions de seguiment amb, amb el consorci de de residus i per tant eh eixa solució n -n no va, no va ser bona bona del tot. Eh dit dit això, eh crec que eh hem de ser conscients que hem de gestionar els nostres propis residus. La nostra mm. àrea no pot estar eh per tant, el fem, fem viatjar, el fem arreu del País Valencià, perquè això, això té dos, dos conseqüències, contaminem més i després estem pagant més car els nostres residus. Per tant, ens hem d'afanyar a totes les comarques de manera conjunta i de, i de manera planificada a acabar les infraestructures que té tot el món. Totes les àrees pràcticament ja tenen totes les infraestructures per a poder eh, gestionar el, el seu residu i això implica poder-lo gestionar millor perquè és la nostra obligació, és el nostre fem i no podem tapar-lo baix de terra i dir que no existeix. Mm. Això també està ara a l'aposta per el reciclatge i aquest quart contenidor que s'ha posat també en marxa en molts, en molts llocs, també una Correcte. manera de separar-ho. Correcte. Una, una part de la planificació que comentàvem, hem planificat molt, és una de les tasques que hem fet aquesta legislatura, ha sigut amb el pla local de residus que, que estem ingestint i això inevitablement en, ens portarà a prendre decisions i estem obligats a, a recollir l'orgànic de, de manera separada, hem de ser conscients que això suposarà que li restem pes a la bolsa gris, eh, és, serà una cosa molt positiva, eh, reduirà el, el, el rebut, però també suposarà una inversió inicial necessària per, per part de tots, que que hem, hem d'assumir el, el fem, l'hem de gestionar hem de separar bé hem de reciclar més i sobretot jo també animaria a, a, a consumir menys plàstics, a generar menys perquè tot el que no generes no ho has de gestionar i també hem de, hem de treballar molt eixa part, hem de gestionar els residus però també hem de treballar moltíssim per a generar-ne menys Mm -hmm. Canvia d'àmbit, de, de altre dels projectes importants, dels plans importants que ha portat endavant aquesta legislatura, que està portant endavant des d'aquest pla de participació i joventut, en què es basa fonamentalment? Bé, aquesta legislatura, eh, participació ciutadana i joventut, són dos pilars fonamentals del, sis, del, del projecte de, de, municipi eh, de, de, de poble que, que duem a terme. En primer lloc, el de joventut. Creiem que joventut havia de tindre un pilar en aquest projecte perquè és necessari que es facin polítiques de joventut, que la, que la, que la joventut decidisca per ella mateixa que hi hagi una part important en el, en el pressupost a partir del qual podem decidir. Hem, hem, fet el primer fòrum jove eh, em sembla que, que de, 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 la comarca hem treballat en el, en el fòrum jove comarcal. Ara crearem l'espai jove, un espai on la gent sense haver necessàriament haver de consumir tinga un lloc on poder eh treballar on, on poder eh, estar on poder eh, gaudir on, on, on tinga el seu propi espai eh en en el mateix municipi i en segon lloc el, la participació ciutadana és un dels eixos que ens van marcar quan estàvem en l'oposició i des de des del primer any que vam entrar, vam aprovar una nova ordenança de participació ciutadana, hem implantat els pressupostos participatius, ara hem, hem fet la, la segona edició, hem fet jornades de formació, hem fet una una mesa d'entitats i estem caminant per a que eh les associacions puguem participar cada vegada més, hem, ampliat els convenis amb, amb les associacions, creiem que és importantíssim, sabem que eh, la participació no naix de, man de, manera espontània, no podem dir participeu i la gent participarà. Hi ha que anar motivant-los poc a poc. Clar, hi ha que motivar i hi ha que formar en participació. Ningú n'ha ensenyat nosaltres tampoc. A mi m'agrada eh, aquesta part de, de formació perquè nosaltres també com a gestors hem d'anar aprenent de quina manera eh, podem pa fer participar a la gent, de quina manera podem participar en la via públic, en la vida pública. Tot no s'ha de fer de, des del de govern i nosaltres tenim una manera de fer política oberta que necessitem de la gent per a anar construint el, aquest projecte de, de, poble. Al final es tracta d'implicar a la ciutadania en el futur de, del municipi en allò que volen perquè són els veïns els que també formen part d'aquesta vida activa. Donant-los ferramentes reals i, i en això consisteix el projecte de Rotova Participant. Mm. S'entra la qüestió d'un patrimoni que tenen molts projectes ahir en molts fronts oberts. Eh, és, Rotova és una localitat en, un patrimoni molt ric. Primer parle de, del Cine Cervantes, un espai de recuperació que, que el tenen ahir per a algo que va ser molt important per a la localitat com a punt d'encontre en aquest projecte de rehabilitació com està, com està en, en, quin procés està. Fixes que parla de, de Cine Cervantes i, i ara mateix se m'il·lumina una miqueta la, la, la mirada i t'ho confesse perquè en, en un moment determinat pensaven que el cine Cervantes anava destinat a, a ser enderrocat com, com era, era la intenció. L'anterior govern el va comprar però el va deixar caure de manera deliberada i explícita com a projecte, deixar-lo de, de, deixar caure. I crec que si preguntes a, a la gent, si tu agafes un micròfon, jo no el dic res, tu agafes un micròfon i te'n vas al, al municipi, crec que és un, del, un dels edificis que més estima i que més coincidències reunix en aquesta voluntat de, de, de recuperar-lo. Van aconseguir un, una subvenció del, del, del conviure, eh, est, eh, hem, hem enllestit el projecte, eh, el cine està en l'entorn del, del Palau i, per tant, està en un entorn protegit. La filosofia del, de la conselleria també era eh, crear eh, programes que, que es destinaren a la recuperació dels espais, a la rehabilitació. Per tant, tindrem un cine modern amb aspecte eh, d'un cine clàssic de, de, de mitjan segle XX i, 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 i això ens fa moltíssima il·lusió. Ja tenim el, els permisos de, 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 patrimoni, tenim el, el projecte i eh, estem ultimant el, el, el la, la, les licitacions i, i, i una part del, del, del finançament per a poder dur-lo a terme. Per això em comentaves, eh, continuo, clar que continuem, perquè és que el... Tot, no el, no vol deixar el, el que, tot el, que, això a el el camí. El, el, que, el que hem mogut eh, forma part d'un projecte de futur que es veurà de manera clara eh, estos propers anys i que això ha, d'anar aparellat per un projecte cultural. Vull dir, no podem crear infraestructures per a que es queden buides. Rotova necessita un espai com, com, el cine per a poder dur a terme activitats teatrals, cinema, els concerts de la banda de música, fixes que crec que ens estarà escoltant la gent de molts pobles i dirà però és que això ja ho tenen molts municipis des dels anys 80. Rotova no té moltes coses des dels anys 80, però amb la mateixa il·lusió crec que hem de posar-la al dia. No tenia un espai per a actuacions i la de tindre, i a més el tindrem d'una manera diferent perquè recuperarem un espai patrimonial importantíssim. No tenia biblioteca, que la major part de municipis en els anys 80 eh, la, la teníem. Ara, dotant-la d'accessibilitat i d'un bibli bibliotecari, tindrem biblioteca. Evidentment, són coses molt bàsiques que la gent es podrà dir com pot però estar no dient-ho, <laughs> dir, Són projectes molt bàsics, però que són molt necessaris i que ens fa molta il·lusió poder-los fer realitat. Alta intensa la intensa, en intensa temps... activitat cultural que té Rotova va necessitar de de un espai que aglutine Clar. que aglutine tot això perquè... perquè les programacions han de ser estables al llarg de tot l'any. Tenim una una sala polivalent que és l'únic espai però però en tot i per tant majoritàriament quan fa bon temps pots desenvolupar i ampliar aquesta programació, però més enllà d'això, mmm poc marge de maniobra. Sí en altre projecte des que van posar en marxa, la Vila Romana de la Sort hem vist que s'estan fent ja moltes activitats per a posar-la en valor i hi ha algun projecte més que li doni continuïtat a algo allí? A veure, el, en la Vila Romana de, de la Sort jo crec que a, a diferència del centre d'interpretació de la Pansa que era recuperar allò que la gent recordava el, la, la Vila Romana té un, un nou repte que és descobrir un jaciment un i un bé que la gent no coneixia i, per tant, jo crec que eh, un dels reptes és que ens resituem, que siguem conscients que, de, del que tenim a l'entrada del poble, que és un recurs de, de, primer ordre, que és un recurs, primer, com comentava, per, a, per als xiquets i xiquetes del poble, per a la gent del municipi, per a oferir-los, museïsar, tindre un espai romà museïsat és una fita en l'àmbit de les comarques centrals valencianes. Rotova es porta del de el, el, el món romà i ens ho hem de creure i eh, hem adequat l'entorn eh, ajardinant-lo, fent el mural, museixant-ho en primer lloc, recuperant eh, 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 eh reculls de... Eh, d'anteriors excavacions que estaven completament abandonades en el, en el municipi que hem dipositat al, al, al MAGA i eh, hem de continuar per este camí divulgant i, i, treballant de manera didàctica. Sense anar més juny, una de les coses que més il·lusió em va fer este any passat va ser el treball que van dur a terme el, l'alumnat de l'IES Vall de la Safor de, de, Vilallonga, el professorat i l'alumnat van crear guies didàctiques en torn al món romà de, de la, de, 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 la Safor, van visitar la, la vila romana, van eh, teatralitzar en in situ en la Vila Romana un text creat per Gregorio Rollo i eh, això crec que és, és el camí, això és el recurs per a què? Per a, per a formar-nos i, per a, i per a tenir una societat més culta i, i més desenvolupada. Continuem treballant l'altra banda que és també molt, molt interessant de, de la carretera on estan ubicades les termes Eh, també estem treballant per a, per a poder-la adequar. Ara mateixa eh, el municipi ja eh, té le, le, les parcel·les on estan situades le, les termes. L'altra part pertany a Conselleria perquè està en, en la zona d'afecció de l'autovia i estem treballant perquè en un futur també eixa part es puga, es puga mostrar. Crec que és, un, és una aposta tant la de la vila romana com el centre d'interpretació com tot el patrimoni el, el govern, un dels reptes que ens van marcar va ser eh, crear un catàleg de, de, patrimoni. És una ferramenta imprescindible per a poder treballar de manera ordenada el patrimoni i crec que això és una de les premisses des que vam entrar que hem fet. Hem treballat amb rigor el patrimoni. No s'ha paralitzat cap obra conforme passava en la legislatura passada. El, el, la Generalitat va declarar, sense anar més juny, d'ofici, eh, bé d'interès cultural, el Palau, pràcticament per accident, perquè va paralitzar unes obres que s'estaven fent sense seguiment arqueològic i va dir, ostres, si teniu un bé d'interès cultural, i va i va obrir un calaix i va dir, això és un bé d'interès cultural. I, I es va declarar com a tal, se li va donar un, un número d'expedient i quan hem nosaltres hem fet un pla director per a que es pugui actuar amb ordre, el mateix amb tots els municipis. Rotoa té béns naturals i patrimonials eh en un, en té una gamma de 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 béns patrimonials molt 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 diversa i crec que hem de treballar per a posar-los al servei de la gent, però ho hem de fer de manera seriosa. Som menuts, però i tenim els recursos que tenim, però crec que hem d'anar a, a un ritme i apostar per, per ells, però sempre de manera rigorosa i, i ordenada. Això no, ens no diferència de Gandia o, o d'Oliva. El patrimoni s'ha de treballar bé i al, al ritme que, que, que puguem. Ja ho ha anomenat vostè el, el Palau Condal, perquè ha dit Roto va porta del romànic, però també va viure una època d'esplendor social en aquest comtat. Se el pla director de, que van, crec que la inversió estava al voltant de 1,8 milions d'euros, en quina fase es troba ara per a, per a tirar endavant? Bé, el eh, eh, vam adequar la, el, patir, el, pati, el pati de davant eh, eliminant uns, una terrassa que tenia caràcter impropi i, i a més estava perillosa. Eh, hem arreglat algunes vigues que de manera irresponsable van, van destruir el, l'anterior legislatura. Ara hem, hem acabat l'adequació del jardí, que el jardí forma part de, de l'hort tancat eh, posterior i l'hem obert al, al passeig 9 d'octubre. Ara començaran la, una, una fase importantíssima que és la d'adequació de, de, de cobertes per a eliminar qualsevol filtració, que és allò de, de dir eh, si tens goteres, pronte no, no tindràs casa. I aleshores hem hem de salvar el, el Palau en, en aquest sentit I, i la Generalitat ha anunciat que ens ha concedit una nova subvenció des de presidència de 150.000 euros que sumarem al, al pla d'inversions i eh, treballarem en l'accessibilitat i consolidació d'aquesta estructura. Crec que aquestes eh, quatre fases que, que, que t'he comentat, que són fases tangibles, dos acabades i dos pràcticament en marxa de, de manera imminent, demostren que estem anant a un bon ritme, però evidentment el Palau és un projecte de municipi que ve del passat i això, i això ho hem de reconèixer perquè és bo reconèixer el, el, la feina feta. És un treball que estem fent ara i és un treball que, que ha d'allargar-se en el futur, estiga qui estiga, i això sí que, sí que ho, ho dic, perquè nosaltres treballem des del que s'ha fet en el passat, estiguera qui estiguera, no hem de perdre la, la noció, no hem inventat la, la pólvora En el futur tampoc s'inventarà, en el passat no, no es va inventar, però crec que allò més important és el que, el que te, estem comentant tota l'estona, que tinguem projectes conjunts de, de, de municipi. El Palau és un dels projectes conjunts de municipi. El Cine és un projecte eh, conjunt de, de municipi. La Vila Romana ha de ser un projecte conjunt de de municipi i en això ens hem de posar tots d'acord perquè crec que és importantíssim recuperar-lo i ahí ten també tenim un altre repte. El Palau va ser un patrimoni privat, van va ser tres cases particulars i hem de convertir-lo en un patrimoni públic i hem de fer que la gent se'l faci seu. Per allò, la participació en el pla director del Palau, què vol la gent que siga el Palau? Quins serveis volen que albergui? quins espais volen que, que tinga. Abans de començar, ens va caldre aquest recull d'idees, de, idees de, de voluntats, i esperem que continuï seguint un projecte de, de, de municipi en el futur. Projecte de municipi, diem el Palau, la Vila Romana, el Cervantes, tot això és una aposta pel patrimoni, però és una aposta també per el turisme. Al fi i al cap és una aposta perquè posar en valor la història de Ròtova, el patrimoni, el que ha sigut Ròtova, que tot això siga atractiu per a que vagi el turisme, que al final és el que diem, repercutis també en economia. Correcte. I, i, i aquí tanquem una miqueta el, el cercle en, en conforme uh, havíem començat quan parlàvem d'educació. Ara mateix, no, no estic fugint, vaig a ser molt, <laughs> molt, molt, molt concret, però t'explico per què ho dic. Ara mateix estem encetant un pla municipal d'actuació cultural i educativa que vol eh centrar i treballar de manera estratègica tots aquests recursos culturals i educatius eh al servei del del desenvolupament cultural de, del municipi i eixes la prioritat i i i i això ha de quedar ha de quedar clar i també estem treballant en un un pla eh, turístic per a que aquests recursos culturals eh, estiguen a l'abast de la gent i ens puga visitar gent i els puga gaudir en, en, en companyia del, de la gent del municipi eh, que puga quedar-se a, a, a dormir en la casa rural que hi ha a la serreta. Això és, és, és fonamental i poder treballar de manera estratègica, no amb el que a mi se m'ocorre o perquè jo he tingut una gran idea o perquè són brillants ni, ni res. Hi ha tècnics que elaboren plans estratègics de turisme igual que, que, que de cultura i crec que hem d'apostar per això, per planificar. S'ha planificat moltíssim esta legislatura amb el pla de mobilitat, ara amb el pla de turisme, amb el, amb el pla municipal d'actuació cultural i, i educativa, amb el pla de residus, amb, i i, amb, i totes aquestes actuacions eh totes aquesta planificació ens ha de projectar al al futur. Veníem d'on veníem on on esprenien actuacions de manera puntual i, i no sabem ben bé a a què responien, però crec que un dels gran, una, una de dels de, grans, no, ho retiré. Una de les aportacions que fem al al poble és planificar en cada àrea. És una de les nostres obsessions, que totes les àrees tinguin un full de ruta compartit amb, amb la gent per a que tinga continuïtat i tinga coherència tot i que s'entrellassin uns amb altres. Per tant, el turisme, evidentment que sí, però hi ha una, una fase prèvia de preparació i de treball amb, amb la gent que és imprescindible. Pues en què de, en de Jordi Puig alcalde de Rotova en tots aquests plans que té per davant hi ha molta tasca, però hi ha molta tasca la que venen fent per aquests plans turístics educatius, per a cuidar el patrimoni queda temps per davant d'aquesta legislatura, tindrem molt de temps de parlar de moment sort en tots aquests plans i el futur pues, ja, com diuen, el decidiran els veïns de Rotova que... moltíssimes gràcies per vindre moltíssimes gràcies a vosaltres per obrir-nos la porta doncs pues estarem pendents de tot el que ocorre al municipi de Rotova. A tots vostès, gràcies per estar ahí una setmana més. Ens veiem en els pròxims programes.